Acab va ser rei d'Israel i amb el seu comportament va ofendre el Senyor més que tots els seus predecessors. En el seu temps va haver-hi una gran fam i quan el profeta Elies es va presentar davant d'ell, el rei li va demanar raó. Elies, ets tu el qui porta la desgràcia a Israel? Jo no porto la desgràcia a Israel, sinó tu i la família del teu pare, que heu abandonat els manaments del Senyor per anar darrere del Déu Baal. Però ara aplega'm tot Israel a la muntanya del Carmel i també els profetes de Baal. Fins quan anireu saltant, ara amb una crossa, ara amb una altra? Si el Senyor és Déu, seguiu-lo. Si ho és Baal, seguiu-lo a ell. Que ens donin dos vedells, que els profetes de Baal en triïn un i el posin damunt la llenya, però sense encendre el foc. Jo prepararé l'altre vedell i també el posaré sobre la llenya sense encendre foc. Després, que ells invoquin el nom del seu Déu i jo invocaré el nom del Senyor. El Déu que respongui per mitjà del foc és realment Déu. Baal, respon-nos! Baal, respon-nos! Crideu més fort, Baal és Déu, però potser està capficat o bé té feina. O qui sap si és de viatge, potser dorm, però ja es despertarà. Baal, respon-nos! Senyor, Déu d'Abraham, d'Isaac i d'Israel, que se sàpiga avui que tu ets Déu a Israel, que jo sóc servent teu i que he fet tot això per ordre teva. Respon-me, Senyor, perquè aquest poble es convenci que tu ets Déu i que fas tornar els cors cap a tu. El Senyor és Déu. El Senyor és Déu. Ezequies, rei de Judà, tenia 25 anys quan començà a regnar a Jerusalem. Ezequies confiava en el Senyor. No se n'allunyava i observava els seus preceptes i el Senyor era amb ell. L'any 14 del regnat d'Ezequies, Sennacherib, rei de Síria, va atacar totes les ciutats fortificades del regne de Judà i les va ocupar. Escolteu el missatge del gran rei de Síria. No us deixeu convèncer per Ezequies quan us diu «Confieu en el Senyor, segur que ell ens salvarà i no deixarà caure aquesta ciutat en mans del rei de Síria. No us l'escolteu!» Senyor Déu d'Israel, escolta les paraules que el rei de Síria envia a dir per insultar-te tu, el Déu viu. És veritat, Senyor, que els reis de Síria han devastat nacions i han llançat al foc els seus déus, però aquests no eren déus, sinó estàtues de fusta o de pedra fetes pels homes. Per això els assiris els han pogut destruir. Ara, Senyor Déu nostre, salva'ns. I tots els reialmes de la terra reconeixeran que tu, Senyor, ets l'únic Déu. Canceller, vés a trobar el profeta Isaías i digue-li que el rei de Síria ha enviat el seu missatger per insultar el Déu viu. Digueu al vostre rei això que el Senyor li fa saber. He escoltat la pregària que m'has adreçat. No tinguis por del que has sentit, de les injúries que han proferit contra mi els oficials del rei de Síria. Protegiré Jerusalem i la salvaré, per consideració a mi mateix i a David, el meu servent. I aquella mateixa nit va sortir l'àngel del Senyor i feu morir els soldats assiris. En veure-ho, Sennacherib, rei de Síria, va aixecar el campament, se'n tornà cap a Nínive on va morir assassinat. El Senyor digué al profeta Jeremies. Jeremies, baixa a cal Terrisser, que allà t'he de comunicar la meva paraula. Hi vaig anar i vaig trobar el Terrisser treballant al torn. Quan la peça que tornejava li sortia esgarrada,
En feia una altra, tal com ell la volia. Digues, doncs, a la gent de Judà i als habitants de Jerusalem, això us anuncia el Senyor. Com fa un terrisser, jo estic donant forma a un desastre. Convertiu-vos del mal camí, seguiu la bona ruta i milloreu la vostra conducta. Però la gent de Jerusalem em responia. No t'hi escarrassis, volem seguir el nostre propi parer. Cadascú de nosaltres vol fer el que li dicta el seu cor obstinat i pervers. Aleshores el Senyor em feu comprar una gerra de terrissa i em feu sortir a la vall amb alguns ancians del poble i dels sacerdots. Jeremies, trenca la gerra davant i digues: això us anuncia el Senyor de l'univers. Jo esmicolaré aquest poble i aquesta ciutat com qui esmicola una gerra de terrissa, que ja no es pot recompondre, perquè en els terrats cremen ofrenes en honor de tot l'estol dels astres i hi fan libacions a déus estrangers. Llavors el Senyor va enviar contra ells Nabucodonosor, rei dels caldeus, que va passar els seus joves a tall d'espasa a l'interior del seu santuari. S'emportaren a Babilònia tots els tresors del temple i l'incendiaren. Enderrocaren la muralla de Jerusalem i s'endugueren deportats tots els supervivents.